Casualment, el dia 430 de pandèmia té un marcat caràcter cívic, ja que parlem del Dia Mundial de les Telecomunicacions i la Societat de la Informació, del Dia Mundial del Reciclatge, del Dia Internacional contra l'homofòbia i la transfòbia i el Dia de les Lletres Galegues. Fites interessants a tenir en compte en la nostra agenda alternativa. Mentre dura aquesta incertesa provocada per la pertinaç pandèmia, hem de procurar recuperar el sentit cívic del nostre calendari, perquè davant l'alarma sanitària cal una resposta decidida de la ciència i perquè això siga possible, els pressupostos dels estats han de dedicar el mateix volum, almenys, que el que s'adreça per a defensa, perquè l'enemic s'ha demostrat que és molt perillós.